That's it. Thank you.
que ja ha arribat i molts suposant que ja heu escrit les cartes, o no? Sí. Tots? Sí. I doncs, m'apareix que podeu començar a venir d'un en un i ficar-vos les cartes a dins el xac que ja ho té preparat. I ara, espai, no sé si me'l vol dir res, primer. Bona nit, tots i totes. Bon Nadal. Aquests ninos han fet bonda. Aquest quintos, carbon. Ai, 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 ai. Tu, carbon. Aquests ninos, aquests ninos. Són polissons. Espai, jo no sé com veig tant, però he cansat de viatge. Ok, gràcies. Hombre, hombre.
Thank you.
Caterina. Camera. Mi madre me esquina.